En les darreres setmanes hem conegut els més de 40 màsters que la Universitat de Lleida oferta pel proper curs presentats per les diferents facultats. Per tancar aquesta llista, coneguem els dos darrers: el màster d'Agent d'Igualtats d'Oportunitats per a les Dones a l'àmbit rural i el màster de Desenvolupament i Cooperació Internacional. Aquests màsters, malgrat estar gestionats i coordinats per la Facultat de Lletres de la Universitat de Lleida, estan considerats com a màsters transversals perquè afecten a les altres àrees del coneixement, com són Economia, Dret, Sociologia, Educació o Agrònoms. El màster d'Agents d'Igualtat d'Oportunitats per a les Dones a l'àmbit rural és un màster online dirigit a la formació d'expertes i experts en l'aplicació de la perspectiva de gènere a les tasques administratives i socials. L'objectiu general del màster és establir els fonaments teòrics i metodològics per identificar les situacions de desigualtat per raó de sexe i per intervenir-hi a través del disseny, implementació i avaluació d'actuacions i polítiques encaminades a la consecució de la igualtat d'oportunitats i de tracte entre homes i dones tant en l'àmbit públic com en el privat. Per altra banda, el màster pretén obrir nous camps de coneixement en l'estudi de les relacions de gènere per tal d'erradicar la discriminació de gènere. El máster en Agentes de Igualdad de Oportunidades para las Mujeres en el Ámbito Rural está pensado para formar a cualquier tipo de profesional que en su campo tenga que ocuparse de la situación social o tenga que intervenir socialmente. Eso significa que puede servir para profesionales de la salud, de la educación, de la intervención social. Y específicamente está pensado para formar profesionales que se ocupen de analizar las situaciones de desigualdad y de discriminación de las mujeres, para diseñar procedimientos, estrategias y actuaciones que resuelvan esas situaciones de desigualdad, para implementar esas estrategias, para evaluar qué efecto han tenido. Y como ya he dicho, no es necesario dedicarse exclusivamente a esa actividad, sino que se puede aplicar a cualquier actividad profesional. Jo et parlaria des del punt de vista pluridisciplinar d'aquest màster, no? I la meva assignatura concretament és Economia i Dones, és a dir, com l'economia es pot estudiar des d'una perspectiva de gènere. I déu-n'hi-do que en els últims anys s'ha avançat en aquest camp, per dones que ocupen, a més, càrrecs de responsabilitat acadèmic i també doncs, dins d'organismes de l'Estat que es cuiden de qüestions econòmiques. Per exemple, qüestions tan senzilles com el pressupost, coses tan quotidianes com els impostos, tenen que tindre perspectiva de gènere, perquè com que la divisió, del treball basada en el gènere sexual existeix, segons quins tipus d'impostos, segons quins tipus de polítiques econòmiques i segons quins pressupostos elabores, afecten més a dones que a homes o a l'inrevés. És a dir, doncs que no ho sabem, que no ho notem, però doncs quan paguem l'IVA, quan paguem l'IRPF o amb prestacions i subvencions a la societat social, doncs hi ha una discriminació claríssima entre homes i dones, el qual fa necessari aquest estudi de l'economia des d'una perspectiva de gènere. Bé, vaig fer el màster per actualitzar coneixements i sobretot per obtenir eines teòriques i metodològiques sobre una professió que és la que estic exercint actualment i m'interessa molt doncs, estar al dia de tota la informació que s'està generant, de les pràctiques que s'estan generant, sobretot també per intercanviar coneixements amb altres companyes, per conèixer professorat de primera línia, que és el que té aquest màster, i també professorat que no només té un paper destacat a la universitat, sinó també en el món de l'empresa privada, de les entitats del tercer sector, i això trobo que és un plus, no? Una qualitat que té aquest màster. Perquè jo ja havia estudiat treball social i en treball social els coneixements són molt amplis, i llavors vaig decidir potser centrar-me una mica més en la perspectiva de gènere, perquè m'agradava molt tot això de la dona, no? De la igualtat d'oportunitats i tot el que se'n pot treure d'aquests coneixements. Aquest màster m'ha portat, sobretot, tenir eines molt precises que ens ajuden a treballar en camps molt diversos i, sobretot, que ens ajuden a detectar on estan les desigualtats, que a vegades ens passen desapercebudes o ens costa, no?, de saber doncs, on les hem de trobar i què hem de fer per canviar-les. Llavors, aquest màster ens ha ajudat a identificar on hem d'incidir per fer aquesta transformació, no?, per canviar i fer polítiques d'igualtat i quin sentit han de tenir aquestes polítiques. I sobretot, doncs, unes polítiques que són transformadores i que són
també fruit d'un compromís personal moltes vegades, però també un compromís polític, un compromís tècnic. A nivell personal, un estil de vida nou. Jo intento utilitzar tots aquests coneixements que he après, no?, en tota la meva vida quotidiana, anant al cine, amb els amics, fins i tot en la feina. Ara estic treballant en una consultoria i m'han demanat si puc ajudar, no?, a portar coses noves i qualitat, sobretot, pels empresaris. A partir d'aquí coneixes altres persones que potser no treballen en el teu àmbit, però que realment te poden ajudar, no?, més contactes i més feina o més altres perspectives, sobretot. Un dels problemes fonamentals que presenta la pràctica de la cooperació al desenvolupament és la manca d'una reflexió teòrica i conceptual profunda de les implicacions que la mateixa noció de desenvolupament comporta. És per aquest motiu que el Màster en Desenvolupament i Cooperació Internacional enfatitza de manera preeminent els aspectes teòrics i metodològics del desenvolupament com a concepte i les seves pràctiques com a instruments associats a ell. És imprescindible que l'alumnat sigui capaç de problematitzar el desenvolupament, d'entendre'l i prendre'l com a objecte de reflexió, d'anàlisi i de recerca. Per aquest motiu, res millor que una orientació teòrica i reflexiva sobre les implicacions pràctiques del desenvolupament acompanyada d'enfocaments monogràfics i d'un programa sòlid de treball sobre el terreny. El Màster de Desarrollo y Cooperación Internacional es un máster transversal de la Universitat de Lleida y eso lo que significa es que no es exclusivo de un grupo de titulaciones, sino que cualquier titulación de la UDL puede acceder a dicho máster. En él se ofrece formación desde un punto de vista de las ciencias sociales sobre desarrollo rural y aspectos de cooperación en países de tercer mundo, si bien no solo es exclusivo de aspectos centrados en la cooperación internacional, sino también en estos momentos de crisis abre una oportunidad a estudiantes que quieran irse a trabajar a desarrollar su actividad profesional en países de los que hoy en día se denominan en desarrollo. Bé, jo estava molt interessada en començar a estudiar aquest màster perquè el tema de la cooperació internacional i el desenvolupament dels pobles social i econòmicament empobrits és una de les coses que em preocupa més i perquè tenia il·lusió de, doncs de, a través d'aquests estudis, poder desenvolupar la meva tasca professional en el sector de la cooperació internacional. Bé, jo vaig voler fer aquest màster perquè, aviam, el meu àmbit, que és el de la salut, estava molt relacionada amb persones que anaven de cooperants a llocs del tercer món i tenia els meus dubtes, no?, de si ho estaven fent bé o no. La veritat és que aquest màster m'ha donat unes eines conceptuals importantíssimes per poder ajudar dins del meu gra de sorra a que la cooperació vagi ben adreçada i sigui equitativa i realment tingui la funció que hauria de tenir, no? Bé, el primer que m'ha portat ha estat un increment, diríem, dels meus coneixements en matèria de cooperació i en matèria de desenvolupament, però sobretot el que m'ha portat són experiències. Per una banda, l'experiència vital de poder fer les pràctiques a l'estranger, vaig tenir la sort d'anar a Panamà, i després m'ha portat que durant un període de la meva vida he pogut treballar en el sector de la cooperació internacional i, òbviament, ha estat un creixement personal immens, molt interessant. A nivell tant professional com personal m'ha permès un gir, realment un gir, una visió molt més ampla i un gir inclús vital, no?, i professional, perquè se m'han obert un munt de portes a nivell d'investigació, a nivell de feina també, no?, i arrel d'aquest màster doncs ara tinc projectes de formació universitària a Àfrica, he començat amb la tesi, estic treballant amb una ONG i bé, la veritat és que ha estat com un abans i un després. La solidaritat i la cooperació internacional es nodreix principalment del voluntariat, però aquest no està exempt de professionals preparats amb eines suficients per gestionar els projectes a desenvolupar, tal com explica el president de l'ONG Lleida Solidària. Jo crec que és molt important fer un màster, especialment en el nostre sector de la cooperació pel desenvolupament, perquè és una activitat que relativament nova i que potser la gent encara no coneix a fons què es fa exactament des de les ONGs. El moviment de cooperació pel desenvolupament va néixer als anys 90. Això va fer que es constitueixin moltes ONGs, per tant és un sector relativament nou, en el que és molt important el voluntariat, però també és fonamental comptar amb professionals que coneguin la metodologia
de gestió dels projectes de cooperació pel desenvolupament. En aquest sentit, el màster de cooperació pel desenvolupament és una formació específica en aquest sector tan concret de la cooperació pel desenvolupament. Això no vol dir que ens tinguem que oblidar del voluntariat, que és molt important també en totes les ONGs. Aquesta formació professional especialitzada és especialment important en les entitats que treballen amb fons públics, perquè avui dia els procediments de seguiment i metodologia de gestió dels projectes requereixen persones formades amb aquesta especialitat. Sí que és cert que avui dia hi ha moltes dificultats a tots els sectors. El sector de la cooperació ha sofert moltes retallades, però jo crec que això no ha de ser un hàndicap, al contrari, ha de fer que encara més hi hagi persones ben formades i especialitzades en aquesta activitat. Per a més informació, www.udl.cat.